El president o la presidenta de la Generalitat és elegit pel Parlament d'entre els seus membres en el debat d'investidura. Aquest ple s'ha de fer com a molt tard dins els 10 dies hàbils següents a la constitució de la Cambra. Un cop constituït el Parlament, el president ha d'obrir una ronda de consultes amb els líders dels partits i grups polítics amb representació parlamentària per proposar d'entre els 135 diputats un candidat a la presidència de la Generalitat. El debat d'investidura comença amb la intervenció sense límit de temps del candidat a la presidència de la Generalitat, que ha de presentar davant el ple el seu programa de govern i sol·licitar la confiança de la Cambra. Acabada la intervenció del candidat, el debat es pot suspendre durant 24 hores com a màxim i es reprèn amb les intervencions dels grups parlamentaris, cadascun dels quals té un torn inicial de 30 minuts. El candidat els pot respondre sense límit de temps i la resposta obre nous torns d'intervenció per cada grup. El temps d'aquests nous torns depèn de si la resposta del candidat ha estat individual, és a dir, per a cada grup, o conjunta en una única intervenció. Acabat el debat, es fa la votació, que ha estat sempre pública i per crida, és a dir, que un secretari de la mesa diu el nom de cadascun dels diputats, que responen en veu alta sí, no o abstenció. Per ser investit president de la Generalitat, en primera votació, el candidat necessita el vot favorable de la majoria absoluta de la Cambra, és a dir, de 68 diputats. Si no aconsegueix aquesta majoria, es pot sotmetre 2 dies després a un segon debat i una segona votació en què n'hi haurà prou que obtingui la majoria simple, és a dir, més vots a favor que no en contra. Si en aquesta segona votació tampoc és investit, el president del Parlament ha de tornar a proposar un candidat després de noves consultes amb els grups. Si transcorreguts 2 mesos des de la primera votació cap candidat no és elegit, el Parlament s'ha de dissoldre automàticament i s'han de tornar a convocar de manera immediata unes noves eleccions, que s'hauran de fer 54 dies després de la convocatòria. Aquest fet no ha passat mai en la història del Parlament. En canvi, si la Cambra li atorga la confiança, sigui en primera o segona votació, el candidat és investit i el seu programa de govern és aprovat. Aleshores, el president del Parlament ho ha de comunicar al rei perquè nomeni el candidat president de la Generalitat, el qual haurà de prendre possessió del càrrec en el termini de 5 dies i nomenar els consellers del govern. Els presidents de la Generalitat des del restabliment del Parlament han estat Jordi Pujol, Pasqual Maragall, José Montilla, Artur Mas i Carles Puigdemont.